venen de celebrar el passat divendres al Camp del Mas de Tous el seu acte de presentació. En total, per l'herba de l'estadi passarem per aproximadament uns 300 jugadors que, ampliats a tot el que és la família de l'Aleti Baibonense, entre entrenadors, delegats i preparadors físics, arriba a quasi 400 persones. És l'escola esportiva més nombrosa del poble i ells són els encarregats de dur el futbol i el nom de la pobla per tots els camps de la província i de la comunitat valenciana. Avui així, al plató d'en xoc es visites dos membres de la seva junta directiva, en concret el secretari i el president per explicar-nos com està l'escola, com està el primer equip i com pot desenvolupar-se la temporada 2017-2017 per a l'Atleti Baibonense. Roman Jorge, president de l'Atleti Baibonense, què tal? Bona nit. Bona nit. Moltes gràcies per vindre. A vosaltres per, per convidar-nos. I al secretari de la Junta Directiva i també un autèntic veterà de l'Atleti Baibonense, Miquel Domènec, què tal? Bona nit. Bona nit, sí, Ho hem vist fa uns minuts, però bueno, crec que és obligatori començar l'entrevista donant-vos la, donant la, la enhora bona per aquest gran acte de presentació que, que fareu el divendres. Moltes gràcies. Gràcies. La veritat és que sí, fou un acte diferent. El Fou diferent a tres, a tres temporades i crec que és que, pues, per les expectatives nostres, pues, prou bé. La veritat és que és un acte pues, que va estar a l'altura d'un club que és el, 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 menor, el més nombrós club esportiu de la pobla, ho estàvem comentant abans en l'entrevista, sí. ho he dit a la presentació, pràcticament 300 futbolistes que això ampliem a entrenadors, delegats, preparadors físics i junta directiva, sí. són quasi les 400 persones les que formen part del Vall Sí, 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 rodant per ahí estarem, ja hi dic jo que és que és un col·lectiu que el futbol vull exigir la federació, de delegats, eh, encarregats de delegar de camp, delegat d'equipo, i vulgui això te veus obligat a, a ficar la gent d'esta, saps? Perquè, i, vamos, perquè va tot així, en la base de, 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 gent, se pot dir, que té que estar allí, empleat. I un acte que, que poguem veure que, que gaudiren els pues... xiquets, però principalment també els pares. Els pares, jo crec que mm. l'actuació de l'humorista, a mi personalment m'agrada i a mi m'agrada... Pense que a la, la gent també. I sí, i hi ha que pensar que és molt difícil fer-se riure perquè no pots dir coses que de normalment se diu. Efectivament. Se diuen que n'hi ha molts xiquets. Però, I després pues, doncs, el cantant pues, doncs, se, va, se va veure que era un cantant que, a més de cantar bé i ser conegut per, per lo de l'Operació Triunfo, que queda campió, té unes taules que, hi ha en això és Sí, perquè la, la veritat és que li vaig veure una mala passada al micro per, per moments. Eh, de tota la presentació, eh, des dels querubins fins a pràcticament l'equip juvenil, tota la, tot el que és la part formativa de, del club i de l'escola, van ser eh, els principals eh, protagonistes. Ara mateix, quants equips té l'Atleti Baibonense que entren en competició a totes les categories? Pues en, competició, en competició són 17, i dos que no tenen competició. És en competició, però no federada. És una competició o sigui, de modo comarcal, que són els querubins, però els altres eh, són tots federats i entren cada un la seva corresponent lliga. Estem parlant de que tants jugadors, tants equips, en els seus corresponents entrenadors, requereix una feina per part de la Junta Directiva important. Home, doncs pues requereix perquè avui ja hem de pràcticament de buscar entrenadors en si títol, ja que, que sigui de monitor, te demanen mm. pràcticament eh, els delegats també, ja t'he dit, que buscar el delegat, perquè un entre... un... hi ha equip que porta dos entrenadors, perquè, clar, si tenen molts xiquets, doncs pues, molts viatges se'n se, se van mm. i necessita llet, ja, que necessita un, un ajudat, jo què sé, que m'aporti, que m'ajudi, i s'intenta fer el millor possible, ja t'he dit que és és la, la cosa, que vam van tirant a poc a poc i en guany, en canvi, les normes federatives perquè la, ara podien jugar xiquets de primer any i segon any en les lligues més clares, però enguany, en guany en la norma federativa, doncs lligues de primer any, segon any i mixto Misto què vol dir? Que són o de, de primer any i tres, i crec que màxim tres, de segon any. No pots ficar un altre. Quan fiques sí. un altre, no pots... Llavors s'han limitat a ficar xiquets d'aigua, no podem, perquè no poden ficar-lo a jugar, perquè quan ens fiquem el primer any, que passa, aquest el primer any ja tenia que passar a jugar en misto. Uh -huh. I quan que hasta jul, crec que hasta 15 de juliol, per escriure equipos, uh -huh. i a partir d'ahí ja no, ja no pots escriure, perquè quan escrius un equip, després se lleves, a la temporada que ve tens multa i l'equip no, pot, no pot competir. Tu imagina uh -huh. que un any fiquem quatre equipos, anem a ficar-ne i n'en retirem uno, i l'any que ve ne tenim, ne tenim quatre i m'ho diuen, no, no, són els tres equipos. Uh -huh. No, no i servitem per les edats... No te deixen sí, sí. No te, deixen, eh, no. te, te limiten. Eh, no te donen un marxe per dir, bueno, pues, anem a veure si podem inscriure un equip més de cada categoria i si després no, pues, no se pot fer pues, el, el dones de baixa. No te ho permiteixen, perquè te castiguen. Mm. Eh, pues, en les normatives, això és es la norma més millor que crec que han tret, que tot el que està implicat en en el futbol, en el, futbol, en el, de, en el deport sí. base, té de que tindre un, un això de, de delictes penal que té que estar net, que això jo crec que és la norma, l'única norma que han ficat bé. Per part de l'escola ho estiguerem comentant fa unes setmanes i la gent que s'ha sigut al programa de, d'Esports ho poguerem veure quan farem el reportatge sobre el que és la línia del futbol avui de, de l'Atleti Baibonesi. Em pareix molt interessant i que avui podem profunditzar un, una miqueta més eh, amb els xiquets de l'escola eh, feu campanyes de conscienciació. Vale? Us explicant aquí que Pitar, que hi ha campanyes que són a nivell trimestral sobre que els xiquets aprenguin els valors de lo que és respectar les instal·lacions, de que se tenen que cuidar els equipatges, tenen que tindre molta cura en tot allò que tenen al seu voltant perquè és el que els ajuda a practicar el seu esport i també en altres campanyes que duren un poc més, que és eh, el tema, per exemple, que esteu treballant de respectar molt l'àrbit. Exactament. Molta gent se pensa que el, no el futbol, el futbol, hi ha tres deports, sobretot col·lectius, que és resultar, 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 guanyar, guanyar, guanyar. Personalment, això no és el meu objectiu, guanyar. Guanyes, és un, una circumstància del xoc. Sí. En el xoc se guanya i se perd. Una vegades guanyes, ole. Altres vegades, pues, t'aguantes i, res, i, i respectes el que t'ha guanyat. Llavors estem tractant de, de consensar la gent en això. I després intentar fer veure a la gent, més que els xiquets, a la gent, que l'àrbit és un element del joc, que sense ell no se jugaria. Uh -huh. Quan un jugador falla un gol o falla el marquen, és igual com quan l'àrbit falla. Uh -huh. Entonces, tenim que conscienciar la gent de que són un element del joc i respetar-lo. Eh, per part de la directiva, estem intentant fer a nivell personal a cada àrbit a li se donava una botella d'aigua i ahí estàs i, i ahir Ara no, ara li se dona... Es comencem per el wifi perquè pugui treballar, que no uh -huh. li se dona un poquet d'armosar o berenar, l'aigua o el que sigui. Perquè veig que el tracte per part de nosaltres és correcte. Uh -huh. I a partir d'ahir pues, anar treballant poc a poc, poc a poc i anar conscienciant a la gent a la llarga si es bé, te donen més que te lleven. Perquè tan bueno. important és es formar esportistes com en a cedas formar persones. Això està clar, los obertors són formar persones, però sí si el, el futbol com tu tenss, Paco, és competició. Eh, doncs què passa? i pues molt pasional. Entonces, pues hi ha molts viatges que, sabes, que intentes i diu, és es que és es que seguips vostè equips, te equips, és que aixòs es de gent. Mm. Saps, no pots dir tu sí i tu no perquè no és un tipus de València que fa la tria i nosaltres per, avui no estem fent tria de gent, avui tot el que ve, si té puesto per jugar, si que un equip o un altre, pobresa. el fiquem, no, uh -huh. podem no, diguem no a ningú que estigui a casa. Si no podem, doncs pues, digam, mira, és que no tenim per què, clar, no podem fer fitxes de xiquets, 20 fitxes, un equip de xiquets perquè no jugaria ningú. Tot, són màxim 12, 13, ja estem fent 14, perquè és que si no ens ve molt limitat. Tenim la sort que la Pobla no hem tingut encara ninguna notícia roïna sobre el tema que vaig introduir i m'has vingut molt bé que me digueres que, i és la veritat, que el futbol és un esport tremendament passional. Com de complicat és treballar amb els pares dels xiquets en el futbol? És complicat i s'ha de tindre paciència... Digueu lo que pugueu, eh? En sí, aquest no tema. I tindre l'esquena ampla, perquè mm. te sents, a vegades te sents el que vols i el que no vols, i antes de contestar, tens que respirar dos vegades i contestar, perquè si no respires contestes el que no vols dir. Entonces, el que hi ha que fer és respirar i contestar. I recomano també a la gent que està molt en el futbol, perquè el que diga que no s'ha alterat en el futbol, jo crec que és un mentiroset, perquè tot, jo el primer, m'ha alterat en el futbol i possiblement doncs, m'ha alterat alguna altra vegada. Procure que no passi, però possiblement passi pues antes de dejarlo, respirar dos vegaes i te dona temps a pensar i a lo que vas a dir. Per baix de lo que és el, del que és el primer equip de, de l'Atleti Baibonense, n'hi ha, per a mi, podeu rectificar-me si no sé xina, dos equips que són molt importants. Eh, primerament, el cadet. Per què és tan important el cadet en l'organigrama de l'escola del club? Cadet estarà, esta, el cadet estarà manava de, la, de pujar l'escola de categoria. Si pujava el cadet, pujava tota l'escola. El que els altres quedat els últims, els primers, uh -huh. o com vulguis. Uh -huh. En guanyar Enguany ha canviat la normativa, enguany puja el cadet, puja a primera, i si l'infantil no puja, se queda. I si l'infantil puja a primera i el cadet no puja, doncs pues puja l'infantil i el cadet se queda. Però se manda un poc millor perquè queda tot un Cada poc desvinculat del resultat d'un equip. una cosa, molt d'això, canviava el cadet, l'infantil guanyava la lliga uh -huh. i, si el, i no podia pujar perquè el cadet no pujava. Entonces, pues, era una, se quedaven decepcionats, en fin, no guanyaves la lliga però te quedaves igual. Bueno. Ara guanya canviar la normativa eixa, saps? I entonces, pues, si puja, si puja el, el cadet, el puja. I si puja l'infantil, puja. I el cadet se queda o l'infantil se queda on estava. Bueno. I després el que te dit jo, estem rodejats per, molta, per cinc o sis pobles, que estem molt prop, sí. així la pobla tenim la sort, o com ho he dit, o, o, de gràcia, no sé com dir ho dir-ho, que està bé, que tenim les organitzacions apegades a la Eliana, uh -huh i en l'Aliana ho han aconseguit que vinguera molta gent de sí, resident de la Pobla, que per. estaven jugant de l'Aliana. Per tant, és una bendició. Una bendició, home, <laughs> però que dic jo que l'Aliana és un competidor molt fort per nosaltres sí. perquè eh, tu saps que molta gent que viu a la part de... La, de diu, som de l'Aliana i, estem sí. i estan vivint així sí, la Pobla. Correcte. I en han aconseguit portar a gent de, Liana, de, de, sí, residents en la Pobla, que ben jugant de l'Aliana, portar-los a la Pobla. A veure si podem portar alguna cosa més. També el camp s'ha limitat. En la Estrella Nova, podem a veure si s'estirem més. I llavors, si tenim sort, i fem un equip femenino, que ens està costant, que les xiques costa que vinguin. Ara, ara continuarem aquest tema i també parlarem de de la rivalitat de l'Aleana, que es va a veure en la primera jornada de lliga de, del primer equip i en la classificació, que van ser és molt parells. I també per baix del primer equip és molt important, i és una llàstima que aquesta temporada no hagin començat molt bé, els equips juvenils. Doncs pues sí, no han començat molt bé. El juvenil B el diumenge perguer, però, en fin, pareixia que anava a remuntar i jo confia que remuntarà i la confia que tamé remuntarà. És una competició molt forta ja que... però lo que... tots mirem que està... El, el juvenil està preferent. Però ningú se para a mirar a on estaven la meitat d'eixos xuaors la temporada passà. No estaven en primera. Estaven... Estaven en tercera? En segon. segon. Estaven en segon. Han pujat? dos categories. Això s'ha de notar per un puesto. Correcte. El que això la gent o no ho veu o no ho vol no. Jo ho veig. Entonces, en unes edats en que el, el, el ritme físic, Et la, pro el, això, propi, el propi físic exacte. dels futbolistes, sí, que, perquè a, estan desenvolupant-se com, a, que, com a persones, a, és complicat adaptar-se. A part d'això, els juvenils, i ja és una categoria, ja tens competència dels, dels pobles del costat, la mateixa mm. categoria. Què passa? Que tu, per exemple, estàs cobrant una quota o el que siga i tu vols, te el poble del costat que està la mateixa que tu i no, te'n vens i, te, i, vens de baix. Mm. Sí. Entonces, ja, arriba un moment que el juvenil fes de compte que és eh, dir, tu vols tindre xors bons, bons, sí. que tu creus que són bons, tens que anar a sa casa i dir-li, vine, t'han de xuar de a la pobla. Si vols, i si no... Que que vingui de Baix no, a xonar no, a la pobla també no, és costar diners, perquè és un futbolista sí, però, que, mosatros, que a nivell econòmic no l'hi ha volgut. això, no -ho, això no ho estem fent. Això no ho estem fent. No ho estem fent, però correcte. que això... Perquè no veig que si, si un no està pagant, un altre que vingui de Baix. Correcte. No ho veig bé. Però que dic jo que vinc juvenils, i ja hasta inclús en cadetes, mm. cadetes no t'han venut juvenils, sobretot, i ja està passant això. Saps? Que este venent del... No, de sí, o què sé, de qualsevol, de, de qualsevol puesto... Sí, de qualsevol poble i de... I te diuen... No. I claro, tu dius jo vaig dir, bueno, porteu mig xor, bueno, bueno, jo què, jo què puc oferir-li? No te puc oferir res, vas a la mateixa categoria. Però aquell, jo què sé, és, es, es, se complica tot, s'enjuga. Se, ju, se juga. és, que és això, hi ha que conscienciar-se on estaves i on estàs. Sí, però... I se, i se però, vol... la és gent... És pesat. Uh -huh. Hi ha que saber-ho, perquè no vol... N'hi ha qui no vol veure, però està ahí. Els que sí que estan oferint i esperem que ens oferis que millors resultats durant la temporada és el primer equip. Ara mateix ha de guanyar en Burjasó contra los Silos, 0-2, és quart classificat, està a tres punts de l'Eliana, que és el segon, que seria l'equip que, que promocionaria. Ara mateix crec que són, no recordo bé si són cinc o sis punts amb el Godella, que és el, cin, el primer... Cinc. Cin, cin punts amb el Godella, cin, que, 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 que és el primer no recordo, el classificat que puxaria de manera eh, directa. Quina valoració feu d'este principi de temporada de l'equip de José Luis Dura? Pues mira, preferís... Eh, pensé que és més realista aquesta temporada uh -huh. que la temporada passada. La temporada passada el primer test de campionat va ser espectacular passada, eh? a, a nivell de resultats i xoc. Eh, dependíem molt d'un de, de jugador, mos eh, llestimà, i llavors pues, heu pagat. Crec que ara no tenim tanta dependència d'un jugador, que està tot més repartit, en... la pressió sobre l'equip està més repartida, més... Llavors jo crec que és, personalment, pense que és millor. I si jugo ara, este mà, doncs si el recuperem. Mm -hmm. Serà un plus añadit. Sí, serà un plus añadit quan torne, quan se recupere del tot. Però veig més realista la temporada esta que la passada. Se pujarà? No se pujarà. Estem, jo crec que estem en el puesto adequat. Mm -hmm. Estar ahí hasta el quinto o sexto partit, que quan falten cinco inconsistè... jornades, quan es que un sort passo definitiu <laughs> Eh, la sensació que sí que l'equip va van passant les setmanes i, i va millorant. Se li guanyà sí, el Montcadense, va... que és un rival directe, 0-2, sí que és veritat que separa un penal, que ha sigut sí, l'empat, no. però separa i se guanya molt bé, ara s'ha guanyat fora de casa, eh, l'equip va donar la sensació sí, de que va fent-se més equip. Va fent-se equip, jo ja et dic jo, en Godella, que va dir que dius tu, mos marcaren el minut 93, 94, fora temps ja, ¿Saps? En Patí de l'Eliana també se va el discount mas... també. Eh? I estic jo i le jo en l'equip primer equip, que és la cosa que tenim matros que estem treballant que mons estem sinve últimament, bueno, en els tres últims uh -huh. que de 22 fiches que ha, per n'hi ha 18 que residen en la Pobla. Uh -huh. que és residir a la Pobla i tots els anys estem pujant pues, un parit de juvenils al primer equip, que és difícil. Uh -huh. Que és difícil, perquè tu i en guanya estem mirant que s'han pujat estan jugant. Hi ha de... alguns que no són de la Pobla, però porten tants anys jugant en el Baigonense que sí, ja són confort, de la fort, Pobla. Com fort, que porta tota la vida. Que és el que ha marcat els dos el, gols la que setmana el, passada. I a, a perdre el que ha de ser l'alma de l'equip, ho no dir. Perquè el capità. És el capità i és el que aguanta hasta mm. la gent jovesta. Mm. Ja et dic jo, i, ara veus tu que els juvenils estan donant el resultat que no, altres, tot era buscar. Dic, anem a buscar algun defensa o algo perquè, i resulta que, és que estan jugant i estan fent-ho prou bé, són els juvenils que ens estan donant alegria, en el seu sentit. N'han pujat tres i, I estem jugant. I jugaven dos, habitualment, mm -hmm. i el, el dissabte, pues, és que Rubén, el porter, que no tingui molta feina, però la que tingui, la tingui bé. Sí, sí, que estan, estan donant els votats perquè nosaltres hem intentat fer un altre equip per la gent que, ¿tínos? que acaba però... però la gent és, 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 és complicat. El que sé que és complicat és fer un vaticini per a final de temporada, però sí. m'agradaria que ho, ho fer-ho curtet. Cregueu que pot ser este l'any de, de tornar a pujar a preferent? Home, jo penso que estarem a la poma, ara. Tu vas, si m'ho respeten les lesions sí. i recuperem els dos o tres que tenim lesionats, que són fonamentals, se pot dir en el sentit ixer. A part d'aquest any jo, però el xor és el que dir Roman, que tu el coneixes, sí. que és, el si se recupera bé, que ara ja està entrenant i pareix que el mes que ve tornaran entraria en la dinàmica mm -hmm i mos respeten les eleccions, jo crec que estarem a la poma, ara, a partir d'allà, ja veurem. El president jo... sempre té moltes peus en no, terra. No, no, Home, no, en la, no. Poma, en la poma vol dir que no, jo... en la poma vol dir que estarem en... Sí, en, en les possibilitats intactes en les últimes jornades. Som molt som molt reservat, reservat, i m'agradaria tirar les campanes al vol i dir, i és lo que, lo que se té que vendre. Però jo som molt reservat. Seria un autèntic plaer, eh, des d'aquest programa i des de les des càmeres de, de la Pau, televisió, poder ojalá. contar un ascens de, de la Letiva Ibonense. I més en, en, en el 60 aniversari. Ojalá. Efectivament. I estrenar en camp. Ai, ai, efectivament, perquè això ja són els últims temes que, que es queden per tocar. Eh, està clar que el que estem parlant, d'aquest ascens a, a preferent del, del primer equip, és el futur, però darrere la Letiva Ibonense té una història molt llarga, són sí. l'any que ve 60 anys d'història, i noms com el de Pep Balaguer, Suso García Pitarch, Luis Gil, ara més immediat eh, Toni Lato és un autèntic luxe i, un, i molts sí. noms de categoria que se vinculen sí, al Baiponens. Sí. Això vos té que donar molt d'orgull. pues sí, mira, sí. Només, tens, només tens que fer matemàtiques. Els equipos que hi ha en primera divisió, uh -huh. els jugadors que n'hi ha, els que hi ha que són quasi la meitat, total les que te se queden. Fas les, divisions, les sumes i les restes i te deixen i veus lo difícil que és. En el deport individual, quan tu no arriba dalt, però és per, és per, ell, en canvi, en el col·lectiu ja no depens de tu, més de tu i dels que estan al teu costat. I jo penso que és més difícil arribar. Uh -huh. I quan t'arriba, quan un jugador que ha passat per ací si, el veus que ha jugat en primera divisió, és quan esclates d'alegria i d'orgull, diu, mira, ixe xic, vas a més i diu, ixe xic és del meu poble i ahir estigui I, I és del meu equip, Ay, és, perquè ha passat per el Balmonens. I ahir estigui Hermos sí. eh, Antenell, ahir estigui eh. <laughs> per l'Antenell. Roman més... Això té un pli... Roman més que jo, però l'Algat, és una cosa diferent, perquè, est, per exemple, Luis Gil, sí. mm. nosaltres sí. anàvem a al alçar-lo del llit, va anar a jugar, quan sí. Sí. era cadet sí. o infantil, sí. saps? I el portaves a jugar i dius, este cabró se pode dir no sé... Ara ja ho has dit, ara ja ho has dit. Saps, dir-te, però que, vamos, que se ve en ell, era, un dius, a partir Era on ara, de, primera divisió, secretari tècnic del València, en no, dos estar, etapes. dos etapes. Sí. I, I, Pepe Balaguer... Sí, bueno, ella sobre les ell, les paraules directament. Ell, eh. ell, pues, sí. estigui en, en el Paterna, i passa al Mestalla i València, i després torna a la Pobla i va ser sí, entrenador, entrenador i fou el que puja l'equip a preferent, la primera vegada en la història, que l'equip del València estigui en preferent per el pujar ell. I estigui anys ja, aguantant ell. Eh? Uh -huh. I Toni, i Toni, pues, Toni no m'ha dit res. Toni m'ha al camp de terra, uh -huh. en el camp de dalt, i a partir d'ahir pues, el varen vore, en fi, i ja pues, feu fe el seu camí el xic i ja estarà. Parlàveu del camp de dalt, del, de l'antic Salvador Martí, sí. n'hi dir antic perquè ara és nou o, o, va ser nou, eh, què espereu d'aquest canvi d'estadi de, que ja bueno, quasi pues, quasi s'aproxima la te pròxima temporada? Te vaig a ser sincer, el dia que tornem a jugar allí, diré que la Leti Valconense ha tornat a sa casa. I el que vaig a dir és molt dur. D'on no tenien que haver eixit mai. I aquest dia diré, el Atleti Valconense ha tornat a sa casa. Pues bueno, esperem que estiguen es ja... És llibertat. on ha estat el camp de tota la vida del club Atleti Valconense. Primer la constància i després Salvador Martín. Bueno, pues espero que a partir de Weipugan ya descontar los días y. Sí, sí, anar país que porta buen camino y eso pues pensé que nos va a ayudar para ampliar, para expandirse, ¿sabes? Porque tiene el mes largo, dona muchas más posibilidades, una instalación más moderna, más adaptada. Bueno, pero lo menos a ver un poco crecer en dos equipos. Ya tengo que decir que no. És es que de l'Aliana, d'ací de no. del camp del Túria, que estan jugant de l'Aliana, és es que ens han vingut equipos complets. Sí, I els, sí, han, dit sí, i han, no. dic... els han dit que no. Els han dit que no, s'ha de no, dir -te. No més. és no que, que no podem, ja no cabien més. Tinc dues preguntes ràpides per acabar i sí que m'agradaria que les dues preguntes me respongueu eh, els dos. Eh, de cara a l'any que ve, com sí que esteu parlant de que donarà aquest nou estadi, aquesta nova instal·lació sí que va donar la possibilitat de que se pugui augmentar el club, per a quan se va poder dir, i ja ho has avançat abans, que n'hi ha un amateur femení en la Pobla pues, quan té les, i vindre. Nosaltres estem a a agarrar l'equip, que han tingut dos anys, mm. però com l'equip femení era, eren edats molt... Bueno, eh, molt joves. No, no, joves no. Que quan hi una, no n'hi ha una lliga, eh, o no n'hi hava, una lliga així establida, en tots eren xiquetes, més, de, de 13 anys, i això en sa mare, se pot dir, en, en, dones de 25 o 30 anys. Mm -hmm. Entonces, claro, era una cosa... Molte I nosaltres estem intentant muntar-lo, que aconseguim Bé, o no. Que siguin totes de... Que siguin totes més o més de la mateixa edat. dos, uh -huh. tres, quatre anys màxim. Però no una cosa així exagerada. És es que, es que allò era, exa era exagerat. És exagerat. Ojalà sigui així i doncs es... puguen també pareixer i fer-li la competència ojalá. a pobles com l'Aliana, com Benaguasí, com Casinos, que sí que tenen femení. Encara que no se veja el que s'ha fet, han parlat amb gent, eh, n'hi ha una persona... Que està menejant ho ja. Sí. encarregat intentant menjar-ho i a ah, vos ho va aconseguir. Seria un, seria un plaer donar-hi no, la notícia. no I ara hi ha ja una última, un, ja pues per sí. acabar un poc més a nivell personal. Eh, porteu molts anys eh, al capdavant de i Baibonense. Quan o quanta metja vos queda? Jo què sé. La <laughs> veritat que no ho sé. jo sí que ho sé. Ara ha sigut menys, menys cauto. Jo sí que ho sé. Sí? Me queden dos anys de mandat, possiblement els acabe. Si acabem bé, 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 bé un any, igual no ho deixe. Si no acabem bé, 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 bé continuarà l'any que ve. Però l'any que ve arriba la meva jubilació, la jubilació va tot. Bueno, pues ojalá que acabe tot molt ben guany, que continues, que si vols voluntàriament l'any que ve tu deixes, en l'equip en preferent, en més equips de l'escola, en, en l'ascens del primer equip, en el sènior femení, o sigui, en bueno, l'amater femení, i seria un fin de festa... Eh, Home, jo he dit si, si ho deixem algun dia serà, ja que abandonarem el camp aquell, tornar al Camp Nou, inaugurar-lo, inaugurar-lo... Jo encara que no, encara que no estiguera i no era... ojalà fora de i no estiguera quan s'inaugurarà el Camp. Moltíssima sort per a lo que vos queda de la seva temporada en tota l'escola i amb el primer equip i des d'ací, de, des d'este de, des programa i des de la Pobla Televisió donarem bon compte de, de, de l'activitat de la i bon ser. Miguel Domènech, bona nit i moltíssimes gràcies per estar ací. Moltes gràcies per invitar-nos. Ha sigut un plaer. Molt bé. I ja sabeu on està també la vostra casa. Molt bé. Roman Jorge, president del Club Paletí Baibonense. Moltes gràcies per la seua assistència. Gràcies a vosaltres per convidar-nos i bona nit a vosaltres i a tota l'audiència. Doncs pues ja ho han vist. A hores d'ara, esta és tota l'actualitat. Este és el present, el gloriós passat i esperem que no més gloriós siga el futur de l'Atlètic Baibonense.